Bona tarda, Míriam. Ni hao, Emma. Ni hao? Ah, sí? Bona tarda. Bona Seria tarda. un hola en Clar xinès. que sí, perquè avui has passat el matí en molt bona Exacte. companyia, que ha après moltes coses avui en un supermercat. Era asiàtic, però tu Sí. avui et centres en productes xinesos de temporada. Exacte, sí, perquè ara també s'ha començat l'any nou xinès, aquesta és una mica l'objectiu que hem anat a buscar. Clar. Perquè, clar, sempre parlem dels productes de temporada, els nostres, els d'aquí, els de quilòmetre zero, Que si si ho voleu cols, que si dir. carxofes, Esclar. etcètera, etcètera. Però escolteu que hi ha molta gent, molts catalans que són d'origen xinès, que també tenen els seus productes i et sorprendré dient-te d'on venen. Ara ens ho explicarà l'Helena. L'Helena és la propietària d'aquest gran supermercat. Hem anat, és al carrer Balmes, just per entendre'ns, al baix de tot, tocant el triangle. A Vergara una mica, eh? Sí, Palau Vergara, pot ser? número 6, Extremo Oriente es Sí. diu. I allà, a part de ser un supermercat, evidentment, amb productes envasats de tot supermercat, també en tenen De frescos. I escolta'm, li he preguntat això a l'Helena, de dir, escolta, Helena, teniu vosaltres productes de temporada i quins són? Mira, el pachoy, el corchina y este tipo de calabacín de invierno es el momento de que se consume bastante y luego el sabor es muy sabroso y fácil de cocinar. De moment, de tot plegat, he vist el calabacín d'invierno allà a Exacte, la sí, el carbassó aquest d'hivern, que goita, fixa-t'hi. No té res a veure amb els nostres carbassons. Agafa'l tu, ja veuràs si pesa o no. Té una mida de carbassa Exacte, No? perquè em deia, diu, i color de carbassó. clar, la traducció seria entre carbassa i carbassó. Val. Diu, però optem més per fer carbassó d'hivern, així amb la nostra traducció. I una de les estrelles és aquesta, és la col d'hivern, que en Que diuen s'assemblaria al nostre enciam llarg. Exacte, i atenció que n'hi diuen... Ara clar, això ho hem... Ara ho has de dir en xinès. Sí, Va. l'Helena me n'ha ensenyat i m'ha dit, clar, diu, alerta. Sí, perquè és superimportant. La col d'hivern seria ta be che. Ho he intentat, Helena, no sé si Pot ser que hagi dit alguna altra cosa, Pot perquè ser, ja ho sí, sabeu, exacte. que canvia moltíssim. L'entonació, jo ho intentaré amb els productes que he portat. Però, mira, aquí ve la sorpresa. D'on són, d'on venen aquests productes? Helena. Como casi bastante parte de verdura que ya cultiva en Cataluña, significa que encaja. Yo creo que es más fácil aquí porque tienen muy buen clima y mucho sol y agua. Eso es lo que es fundamental, ¿no?, para la agricultura. Pero yo pienso que está muy bien, encaja bastante. Que bé, per tant, les condicions Així és, climatològiques encaixen i es Clar. pot fer aquí, es pot produir aquí. Clar, hem de dir que, evidentment, us heu de plantejar una mica també geogràficament el que significa Catalunya respecte a la Xina. Catalunya té una extensió que l'hauríem de multiplicar per 300 per fer l'extensió a la Xina. Amb això què vol dir? Doncs vaja, que hi ha molt territori i molts climes a dintre de la Xina. Però l'Helena ens deia, justament el clima català, que hi ha molt sol, sol de l'astre, Sí. sol, i molt bon sol, fa que molts productes seus xinesos ja es puguin cultivar. Clar, jo li he demanat, dic, però escolta, dic, i on es cultiven? Es cultiven per aquí a propet? I em diu, sí, diu, per exemple, a Tarragona hi ha molts camps de la col d'hivern xinesa, o també, per exemple, doncs tots aquests productes. A veure, el carbassó també te'l deixo aquí i aquests altres que ens els anirà presentant. Sí, ell ens els Aquest anirà és ben presentant. curiós, eh? Aquest és preciós, que sí? Sí, I a més, anava a fer un símil, no? Sembla com espínacs, però com sí, una i ceba. la forma sembla una ceba, és Sí. potser més un espinac, i també li he dit el mateix, dic que em recorda més la tipus de fulla. textura de la fulla. I li he preguntat sobre l'any nou xinès, perquè, Clar. clar, també hi ha molt desconeixement, és un país molt gran. Es celebra igual que aquí, la festa és igual, la gastronomia és igual. Helena, com celebreu? Què significa l'any nou xinès? El Año Nuevo chino significa que es, bueno, más bien que prepara comidas muy especiales, pero representa todo el Año Nuevo. Entonces utiliza, ¿cómo se llama?, nombres de las alimentaciones que tenga suerte, como eso, corchina, paché, empanadilla china. Entonces representa que un buen comienzo del Año Nuevo. Por eso cada plato tiene su significativo. Usa más el corchina y luego también con el tofu. Y luego también puede hacer rellenos con el corchina, con carne picada
y hacer la empanadilla. Es lo que come en China ahora, en el Año Nuevo. Se le presenta, como se dice, ¿no? Más de prosperidad i suerte. Ara m'acabo d'imaginar uns farcellets de col xinès amb la carn a dins, Però m'ha semblat molt interessant això, perquè això sí que és, evidentment, molt diferent a nosaltres. Clar, les paraules, jo, evidentment, no en sé de xinès, ni en sé de la seva història de fonètica, ni de l'escriptura, però les seves paraules, clar, tenen aquest significat. Per exemple, ens deia tofu. El fu del tofu, o sigui, el tofu, aquella espècie d'aliment que ells també consumeixen, significa bons desitjos. Doncs per això també mengen tofu el dia d'Any Nou. Passa el mateix amb la col. La seva fonètica té, doncs, aquesta implicació de bons desitjos. Per tant, s'alimenten el dia de Cap d'Any o de l'Any Nou amb productes que els recorden o que la grafia vol dir això, doncs, o sort o prosperitat. Aquí nosaltres no ho fem, però de fet a Itàlia mengen llenties també per aquest punt que hi hagi abundància i sort en el nou any, i ho simbolitzen amb l'estofat de les llenties. Clar, nosaltres potser ho fem amb els grans de raïm, que també és allò de te'ls has d'acabar els 12, però clar, ells més potser ho fan amb la simbologia de les paraules. Agafen la paraula i, depenent del que vulgui dir, te la menjaràs o no per Cap d'Any. I escolta, comencem per... Va, atenció, el Donghua. Donghua. Agafa'l. A veure, Helena, explica'ns una mica de què va el Donghua. Es un calabacín de invierno. Entonces, la piel es dura, tenemos que quitarlo y sacamos las semillas. Entonces lo que hacemos como más en estofado, en sopa. Entonces normalmente se puede usar con costillas o con carne, pero hacen más bien de hervida. En sopa se le presenta mejor sabor. Y si no, pues cortar muy fina, hacemos salteo rápido. Pero es suave el sabor. Normalmente no tenemos verdura con sabor fuerte. Y se encaja con todo, puede acompañar con todo tipo de carnes o marisco. Está muy bien de ¿cómo se adaptación, ¿no? Se dice. Vaja, que és una verdura molt versàtil, no? No, i a més, haig de dir que, escolteu, és dels llocs que a mi m'ha sorprès. I l'Helena és un gran personatge que us recomano que, si podeu, i un dia volteu pel centre de Barcelona... Perquè us aconselli, no? És que és boníssima, perquè, a més és això, ella dona molta importància també al producte de temporada, i moltes vegades diem, ui, això segur que ve de fora. Doncs, guaiteu, tenim grans productes de temporada xinesos fets a Catalunya i que ella mateixa t'aconsella. Perquè a mi m'ha preguntat, diu, Míriam, t'agrada la cuina? Sí? Diu, goita, doncs això, ho talles, ho bulls... I escolta'm, i ara anem a descobrir... Què és aquesta ceba espinac? Aquesta bellesa que, guaiteu, quin... Té com una floreta dins, eh? Fixeu-vos que cruixent que és. Mireu, a veure si es pot veure. Té com unes... A veure si el Jordi ho pot ensenyar. Veieu? Sembla com una floreta. Per això diem que és bonica, perquè té com una estètica. A veure, ho intento. Xiao de se. És aquesta... Ets com molt dolça parlant xinès. És allò de... Ai, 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 ai. Ai, ai, que prendré mal. Fixeu-vos que cruixent que és, perquè intentarem, mira, guaiteu. Sí, sí. És impressionant. I deixa anar una d'aigua. A veure, Helena, què ens n'hi dius d'aquesta artista? El pachoy parece un col pequeño, pero es otra clase. Entonces, normalmente usamos también salteo y pueden mezclar con fideos, ahora que comen mucho fideos salteados, y se combina mucho el sabor con el fideo. Y luego en la sopa también se puede emplearlo y también está muy bien. Por eso yo digo que la cocina es una creación. Tú puedes hacer lo que te gusta. Se come casi todo porque ya vienen bastante limpios. Si no hay hoja amarilla no tienen que quitarlo. Se usa para todo. Està bé això que ens explica l'Helena, perquè clar, aquestes les verdures que habitualment utilitzeu a casa ja sabeu com netejar-les i què aprofitar i què no. Aquestes val la pena que ens expliqui
què sí, què no, i diu que mentre no hi hagi fulles grogues, Sí, aquesta tot es més pot. respondria també a una lògica doncs com la nostra, de quan mengem també hortalisses de fulla, doncs que sobretot mirar el color de les seves fulles. Imagino que el carbassó d'hivern es deu obrir d'una manera similar a la carbassa, que una vegada ho vam ensenyar i vam dir que era com un meló. Jo, aviam, he portat eines, però he Aquest és- intentat i no ho farem, això. Ho provarem Ho provem, així, mira. tipus la nostra carbassa, com I si fos escolta, meló. I dimecres jo ho provo i el porto obert, a veure Val. què et sembla, eh? Perfecte. I escolta'm, Goita... Caram, això és un garrot. Això, és que això... Vas amb això. Hi ha qui ho recorda... És com molt prehistòric, eh? No, i és una mica Pebbles i Bam Bam, eh? Una mica això de... I escolta'm, aquest es diu Shan Yao. Shan Yao. I jo, clar, li he preguntat, ai, Helena... Aquest és una mica lleig, eh? Aquest és preciós. Sí, És exacte. una mica lletjot. Aquest, però escolta, S'ha de dir tot. lletjot, però... Caram, amb el lletjot. Helena, explica'ns algun truc, perquè crec que en té uns quants. Sale también del invierno. Normalmente tiene muchas vitaminas, minerales y normalmente en Japón se come ensalada, pero en China hacen más salteado. Y también hacen pasteles, dulces, pero ya hacen como puré de yam. Entonces se puede comer en, ¿cómo se llama?, toda la forma. También tienen que pelar la piel y tiene un jugo en dentro. Normalmente tienen que limpiar bien la mano y luego lo cortas más en láminas finas y hacen en sopas o salteado rápido. Normalmente no tienen que acompañar mucha cosa, con su propio sabor ya es suficiente. En dulce ya tiene que ser hervida y hacer la puré. Y luego añadir, ¿no? Depende, hay gente que usa leche de coco, hay gente que usa solo azúcar. Y luego hacen rebozar frito también. Sí, hay de todas formas. Has vist, que deia el jugo aquest de dintre, atenció. Ai, una mica d'angonieta, eh? Això és el Veiem? jugo que deia ara l'Helena, eh? Sí. Nosaltres És estàvem això d'aquí. obrint-lo. Veus? Sí, esclar, a veure, peculiar. Home, sí. Bé... I diu que em fa postres i té sí. com unes rodonetes molt estranyes. Sí. És realment, o sigui, per nosaltres són verdures. Clar, veieu... A casa igual, ara m'esteu escoltant i dieu, jo ja ho he provat, això. Segur que molta gent ja ha incorporat aquests productes a casa. Què, no ens atrevim una mica? Què vols que el provi? A sèrio? No? Va, no. Sí, No. No. Avui punxo. No, sisplau, no. Vale. Avui no. Va, no ho provem. Doncs, però això es pot Encara no fer... acabaré, és que no acabaria el programa, potser, això. Es pot fer postre d'això, eh? I Va, aquest tan mono. acabem. Aquest sí, va, aquest ens agrada, és Aquest molt graciós. és el... Sembla un dibuix animat. Aquest és el nap blanc. I el nap blanc es diu luobo. A veure, luobo. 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 Helena, ho estem fent al màxim de fonèticament correcte. Intentem fer-ho bé. A veure, el nap blanc. El nabo también, nabo blanco, parecido de aquí, el rábano, pero tiene un sabor más suave. Y luego hacemos también la ensalada y normalmente nuestro estilo es con salsa de soja, vinagre, sal y azúcar. Entonces sale un toque más agridulce y encaja con su sabor. Y también puede usar en ensaladas normales, pero cortar en más fina en lámina. Cocinar también. Puede usarla en las sopas y también puede hacer salteado. Por eso, y eso ya depende de cada persona. Siempre digo, ¿no?, que hay un montón de formas de cocinarlo a su gusto, ¿no? Ens encanta l'Helena perquè dona idees però alhora és molt flexible i diu Sí, això, la cuina és creació i cadascú que ho provi com vulgui, amb sopa, Mireu no amb sopa. que maco que és el... Aquest sí que fa més de bon provar, eh? Que sí? Sí. Doncs... He de dir que durant l'estoneta que l'Helena parlava ha provat la verdura aquesta, Jo sí, jo l'he de la qual provat. no recordo el nom, però sí El Shang Yao es diu Yam. Bueno, a veure... I diu que... Bé. Sí, no és desagradable... Ella, l'Helena, ha dit que cap verdura d'aquestes és forta, que són suaus, No, eh? això us volia dir, sí. I l'únic, mira, potser... Oita, quina olor. És espectacular, eh? Sembla raba, fa olor de raba. Clar, és que ja ho he dit. Val. Sí, que sembla molt el nostre Doncs raba. amb aquest sí que m'atreviria, eh? Doncs escolteu-me, aquí teniu uns fantàstics productes de temporada senyora. xinesos, fets a Catalunya,
i que us animo a provar perquè, escolta'm, cuinats han d'estar espectaculars. I tant, que sí, és la primera sèrie de productes comuns d'altres països i d'altres cultures que tractarem aquí a la secció de Meteo Cuina amb la Míriam. Moltíssimes gràcies. Fins dimecres. Molt bé. Xe, xe.